A la sala de premsa de la capital ebrenca, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roigés, ha fet la presentació tot just este matí de la imatge d'enguany d'Expo Ebre i de les línies centrals d'esta ja 77 edició. Les dates, cal recordar, que les tindrem del 28 d'abril a l'1 de maig. Hi ha alguna que d'altra novetat que també ha donat a conèixer Meritxell. Escoltem a l'alcaldessa de Tortosa. Expo Ebre en una nova edició. Aquí veieu el cartell, estem parlant ja de la 77a edició d'Expo Ebre. I en aquest cas pues, m'acompanya, com sempre, el regidor i tinent d'alcalde de Promoció Econòmica. Sabeu que l'any passat vam iniciar un nou camí per tal de poder-lo donar més contingut a Expo Ebre, per tal de poder potenciar l'existent, per tal d'obrir-ho a noves experiències, i crec que l'any passat ja va ser un èxit, però enguany volíem encara anar més enllà i per tant potenciar encara més esta fira que també acaba sent un punt de trobada, una festa de primavera a nivell de territori. I el que volíem també és que aquests visitants tinguin encara una millor experiència i que hi hagi molt més contacte també entre els mateixos expositors, de manera que no només serveixi per a la gent que visita, sinó per als propis expositors a l'hora de poder fer negoci i consolidar també el fet de ser-hi allà i que generi que també oportunitats, que en definitiva és l'objectiu. En aquest cas, seguim treballant en aquesta línia, consolidant les novetats, portant-ne de noves, i per tant, la primera notícia és dir-vos que ja fa uns quants dies, crec que ja fa un parell de setmanes, que tenim el 100% del recinte firal ple. Per tant, això ja és una molt bona notícia, perquè no havia passat mai que fa dues setmanes, és a dir, que abans de meitat de març ja tinguéssim tota la fira plena, tot el recinte ple. I per tant hem vist que l'interès per part dels expositors ha estat molt elevat. Tindrem a més més expositors que l'any passat, perquè hem crescut en exposició i en expositors per les novetats introduïdes, ara en parlarem, i a més els expositors, com us he dit, també volíem que tinguessin un punt també de trobada, i hem generat un nou espai, un meeting point, on se podran fer també reunions de treball i reunions de coworking. L'any passat sabeu que vam introduir un espai de Brebtec, que era un espai nou on hi havia una importància i un protagonisme pel que fa a l'espai tecnològic, a la robòtica i a la intel·ligència artificial. Enguany el que fem és ampliar aquest espai, i a la vegada incorporem una part que està dedicada a Smart Cities, que vol mostrar quines han de ser les ciutats del futur. Sabeu que nosaltres tenim aquest objectiu, que estem treballant en un pla Smart City, i que per tant el que volem és que Tortosa sigui també puntera i que lideri també aquest àmbit en quant a nivell de país, i per tant l'objectiu és millorar la qualitat de la ciutadania mitjançant iniciatives sostenibles i una gestió eficient que vagi sempre de la mà de la tecnologia. Per tant, per això també hi haurà aquest espai dedicat a Smart Cities. A més, a l'escenari principal hi tindrem un circuit de drons on també hi podran participar els visitants, una Game Zone, i també molt de protagonisme per a la connectivitat i la tecnologia 5G i la seva implantació a nivell de territori, i també hi haurà un espai per a les telecomunicacions. Per tant, això pel que fa a Smart Cities i a la part, a tot el que és l'espai Ebretec. Seguirem impulsant Ebreambient, sabeu que és un espai ja consolidat, però donant-li encara més importància a les energies renovables i les tecnologies que respecten i interactuen amb el medi ambient. Celebrem continuarà també tenint el seu espai de protagonisme amb personalitat pròpia i amb una ubicació també preferent dintre de la FIDA. I pel que fa a una altra novetat de l'any passat, en aquest cas el Test and Fashion, que va tindre molta bona acollida i molta acceptació pel que feia a l'objectiu que teníem d'allargar l'estada a la fira, però a la vegada també generar que la gent tornés, que no només vingués un moment, sinó que vingués tots els dies, perquè allà trobés una oferta lúdica més enllà de visitar la fira. I això el que hem fet és ampliar-ho, hi haurà més metres, més food trucks, més parades de productes i també més complements i a la venda de tot el que hi haurà a l'entorn amb aquestes parades, que com dic incrementem el que fa el seu nombre, tant de food trucks com de parades de productes. A banda també hem apostat per una programació musical potent pel que fa, per tant, que les persones, com us dic, puguen vindre a la fira i passar-hi una estona bé i que puguen estar molt de rato. Tindrem grups de versions tots els dies, tindrem sessions de DJ,
tindrem tarder, el dilluns a la tarda també, que serà l'últim dia, el dilluns dia 1, i ampliem també l'horari, perquè una de les coses que vam detectar és que la gent tenia ganes de quedar-se més rato a Expo Ebre l'any passat, i per tant ho ampliem fins a les 12, el divendres, el dissabte i el diumenge, el dilluns és festiu i és l'últim dia, acabarem a les 10 de la nit. A banda d'això, és evident que els sectors clàssics de sempre continuaran presents, i jo vull agrair a tota aquella gent que des de sempre ha apostat per Expo Ebre i que fa que Expo Ebre avui sigui el que és gràcies amb ells i els expositors que estan des de tota la vida. També hi haurà més espai per a vehicles perquè també s'incrementa el nombre d'expositors de la branca de l'automoció i per tant s'amplia també tota l'esplanada d'entrada pel que fa a l'exposició de vehicles. També creix la part de maquinària agrícola, fet que també ens fa estar molt contents perquè això també són els nostres orígens en definitiva, i hi haurà també una part dedicada a Expoactiva per a empreses vinculades a la formació i a l'oferta laboral, que això també és una demanda que ens havia arribat. El parc de la Fira enguany hi tindrà també una mica més de protagonisme. L'any passat en va tindre ja, i recordeu que vam fer activitats, va haver una part de sector ramader, hi havia activitats d'hípica, hi havia activitats per a xiquets. Enguany ho ampliem amb una zona lúdica que va més enllà del que us deia, i la primera novetat és que s'instal·la la barra tortosina en aquell sector del parc, juntament amb una primera mostra de vins dintre del mateix Expo Ebre, que aglutinarà representants de diferents cellers del territori de la DO a Terra Alta, i s'hi podran degustar vins i també adquirir les marques que hi hauran de cellers. I a la vegada també una novetat també enguany, més enllà de les atraccions que hi seran presents al costat del Test and Fashion, però més cap a la zona del lateral del que és el pavelló firal, perquè volem donar protagonisme a tota la part del que dèiem del Test and Fashion pel que fa als food trucks i a les diferents parades. Hi haurà també com a novetat una nòria, en aquest cas una nòria que és la nòria més gran a nivell de tot l'estat, que estarà aquí a l'entrada del parc de la Fira i que anirà lligada a una campanya comercial que us presentarem les properes setmanes juntament amb la Federació de Comerç i Serveis Tortosa Més. Per últim, dir-vos que torna a ser gratuïta, és a dir, ja vam apostar al seu moment per una fira gratuïta, una fira popular que pogués participar tothom i que es consolide com ja ho és la fira de referència del territori, la fira de primavera de Terres de l'Ebre. Per tant, l'any passat vam tindre molts visitants, esperem que enguany també, i com dic, hem preparat tot un programa de moltes experiències i de moltes activitats per tal de poder-la fer encara més atractiva. I acabo només agraint a tot l'equip de Fires, a Cisco i a tots els tècnics que esteu treballant des de fa molts de dies per tal que Expo Ebre torni a ser un èxit. L'any passat vam fer un pas molt important a l'hora de poder-la tirar endavant perquè veníem de la pandèmia, perquè portàvem 2 anys sense poder-la fer, i enguany realment ja vam estar molt satisfets, però enguany jo crec que encara ho estarem més perquè realment les expectatives i la resposta del que són els expositors està sent molt bona, com veieu, ja us dic, des de fa setmanes ja ho tenim tot ple i inclús hem ampliat espais.